setembre posem l'èmfasi de la mà de Nacions Unides en la pau, en algun motiu relacionat amb ella. Enguany, Nacions Unides ha triat els joves i el desenvolupament, amb un lema: la pau és futur. Recordant que dependrem del que fer d'unes generacions que reben, més que ningú, l'impacte de les violències. El títol generador és Eines de pau, per la importància que tenen per transformar el món, els instruments a l'abast dels actors. Instruments que han de ser afinats i assajats per a garantir-ne eficàcia, eficiència i, per mort del compromís amb la no violència, coherència entre fins i mitjans. Aquesta exposició ens posa sobre molt ràpidament el paper de les dones, un paper sovint amagat en les guerres, quan possiblement les dones, no segur, són els éssers humans que pateixen més les guerres, com sabeu perfectament. Però a més, crec que l'exposició, a través d'aquestes fotografies i d'aquestes paraules que cada dona escull, ens dona una perspectiva femenina i alternativa del conflicte, una perspectiva diferent de la que estem acostumats a veure. La pau demana que uns no pretenguin imposar a altres la seva voluntat. Cal major cultura de la pau. Cal que s'estengui arreu del món com s'han estès creences, ideologies o coneixement. I actes com el d'avui d'aquesta commemoració o exposicions com la que seguidament veurem, Paraules descalces, dones fent pau, en són un pas petit però valuosíssim. És indispensable que en passos d'aquests reforcem la cultura de la pau.